Hola, bona tarda. Soc Anna Ruiz, creadora del blog Nucli Mirtella i de la web Anar-hi Dona en Transformació. Avui és una pràctica en la que incloc l'escalfor, la pelvis, la visualització i també introdueixo el color groc. El color groc és el color més alegre de tots els colors. Està associat a la calor, a l'optimisme, a l'alegria, a la diversió. El color groc és un color que ens aporta molta vitalitat i ens dona una aura de lluminosa i evoca saviesa, intel·ligència, imaginació, gràcia, potència de memorització. Per tant, és un color que ens aporta moltes coses a la nostra vida. Moltes vegades, quan estem xafats, deprimits, tristos, potser visualitzar i concentrar-nos en el color groc ens ajudarà a millorar el nostre estat d'ànim. Bé, així busqueu, com sempre, el lloc on voleu fer aquesta pràctica, poseu-vos amb la forma còmoda, mireu si la roba està apretant o us incomoda d'alguna manera. Recordeu d'agafar la llibreta per poder anotar les vivències de la pràctica. I ara ja ens disposem a iniciar la pràctica. Anem a fer 2 respiracions profundes. Inspiro, expiro, inspiro, expiro. I ara ja observem la nostra respiració, sense intentar modificar-la. Una respiració que es va fent cada vegada calmada i profunda. Ens estirem al terra. Jo ho proposo així, cadascú ho fa de la manera que li sembla millor per ella. Estem estirats al terra i prenem consciència del nostre cos. Sentim si hi ha alguna part del nostre cos que està més tensa. I si notem, per exemple, que el coll està més tens, belluguem cap a la dreta, cap a l'esquerra, movem la part del cos que està tensa i cada vegada que traiem l'aire anem sentint com es va afluixant, com anem alliberant tensions. Cada vegada que trec l'aire allibero més tensions del meu cos. I si trobo una altra vegada algun punt de tensió més forta, el bellugo i continuo respirant, centrada en aquest punt que està més tens. Belluguem el punt que està tens. I quan ja l'hem bellugat, continuem respirant i sentint com cada vegada que trec l'aire m'allibero una mica més de tensions. Em deixo anar una mica més. Deixo anar les tensions de la cara, deixo anar les tensions dels braços i de les mans, deixo anar les tensions de les cames i dels peus i deixo que el meu cos reposi al terra. I el terra el conté, l'aguanta, li dona suport. I nosaltres ens abandonem cap al terra. Nosaltres pesem. I el meu cos pesa perquè el terra, la part de sota del meu cos, el sosté. I el terra aguanta el nostre cos. I el nostre cos
se deixa anar cap al terra. I ara podem imaginar que estem estirats a casa on estem, o podem imaginar que estem en un altre lloc. El cas és que anem a connectar amb el color groc. I el color groc pot ser una flor, pot ser un camp de flors, pot ser una roba groga, pot ser qualsevol cosa de color groc. I anem a deixar que tot el nostre cos es vagi omplint d'aquest color groc. La cara, tot el cantó dret, tot el cantó esquerre, el meu cos s'omple d'aquest color groc que dona energia, optimisme, alegria. I ens anem a connectar amb la pelvis. I anem a imaginar que els rajos del sol van arribant a la nostra pelvis i amb el seu color groc, que hem dit que ens dona calor, la nostra pelvis es va omplint d'escalfor. Omplim la pelvis d'escalfor. La pelvis al centre del nostre cos. I com ja havíem dit en les altres pràctiques de sentir l'escalfor, de sentir la pelvis, omplim una vegada més la pelvis d'escalfor. Els rajos del sol ens escalfen i els rajos del sol escalfen la nostra pelvis. I la nostra escalfor se'n va expandint per tot el nostre cos i arriba a les nostres cèl·lules. Arriba a cada una de les nostres cèl·lules, els hi aporta energia i benestar, energia i vitalitat. Omplim el nostre cos de vitalitat, energia, escalfor. Omplo tot el meu cos, les cèl·lules del meu cos, de vitalitat, energia, escalfor, benestar. I ara observo com està tot el meu cos ple d'aquesta escalfor, d'aquesta vitalitat i d'aquesta energia. I anem a la nostra ment i anem a concentrar-la en una flor groga, per exemple una margarida, una rosa, i anem a concentrar en la nostra ment la foto d'una flor groga i ens quedarem visualitzant aquesta flor. I deixem passar els pensaments. Els deixem passar i estem concentrats en un objecte groc, una flor. I no ens deixem portar pels pensaments, sinó que mantenim la nostra ment concentrada.
Continuem amb la ment concentrada en una flor groga. Sentint el cos fluix, ple d'escalfor i de vitalitat. I ara anem a tornar a l'aquí i a l'ara, al lloc on estem fent la meditació, i anem a activar les qualitats positives de la nostra personalitat. La confiança i la seguretat amb nosaltres mateixes. L'harmonia del cos i de la ment. I la il·lusió. La il·lusió per les petites coses del dia a dia i la il·lusió per les coses futures que poden passar i que ens fan il·lusió. I ara, a poc, anem acabant aquesta pràctica, mobilitzant els peus, mobilitzant les mans, deixant que el cos trobi el camí per activar-se, per moure's. Respirem profundament i quan vosaltres vulgueu, obriu els ulls. Obriu els ulls i mireu al vostre voltant. Que tingueu una bona setmana, una abraçada per totes.